L'edifici que tinc a la meva esquena és un edifici singular perquè pocs burxasotens ho saben, però és la casa que va construir el pare de Vicente Blasco Ibáñez, escritor, polític i moltes més coses valencià, a finals del segle XIX. En aquest moment Blasco Ibáñez té 13 anys, és un jovenet, i d'alguna forma és un moment molt important en la seva vida perquè d'alguna forma li marca el futur. És a dir, la vinculació de Blasco Ibáñez arranca a partir d'aquest moment, però és molt llarga en el temps i molt fraterna. Així, Vicente Blasco Ibáñez elabora alguna de les seues primeres novel·les de joventut, tipus romàntic, com una que es titula Caerse del cielo, i també des de la Torre Miramar que hi ha en la casa, que des d'ací es divisava absolutament tota l'Horta, la ciutat de València, l'esplanada de les Sitges. El que passa és que Blasco Ibáñez s'impregna d'aquest ambient i anys més tard ell reflectirà en la primera de les seues novel·les d'ambiente valenciano, que és Arròs i tartana. Aquestes novel·les apareixen en l'any 1894, coincidint en la posada en marxa del diari El Pueblo, que eren com folletins, eren com suplementos que portava el diari que d'alguna forma Blasco té que fer perquè no tenia diners per a poder comprar obres de tercers. Entonces, ja dic, en esta novel·la, que és una novel·la que reflecteix la burgesia valenciana, fa un recorregut per la idiosincràsia valenciana a partir de les festes. Entonces, a Burjassot li toca precisament la festa de Pasqua. Entonces, des d'ací, des de la Torre Miramar, ell reflecteix l'ambient que n'hi havia dalt de les Sitges, que la gent venia així a empinar el catxirulo, n'hi havia paradetes de porrats, a fer paelles, d'alguna forma, aquesta vida que fa és la que reflecteix en un capítol sencer d'Arròs i tartana. En el 98, Blasco es comença la seva carrera com a diputat nacional, és la primera elecció, però continuarà 6 voltes més reelegit, i a partir d'aquest moment, en totes les campanyes electorals que fa Blasco Ibáñez, Burjassot és un punt fonamental. Quasi sempre es comença o clausura la seva campanya electoral en Burjassot, perquè per a ell és un talismàn, és d'alguna forma com jugar en casa, en un partit. I tenim constància per la premsa, per el Pueblo fonamentalment, de com fa discursos en les Sitges, per exemple, en el Mercat, en el Casino Republicano, en el Trinquet. N'hi ha una altra època, que és a partir del 1903, Blasco fica en marxa una iniciativa que s'havia ficat de moda, diguem, en altres puestos d'Espanya, altres ciutats importants, com Alacant, a Montó. I és precisament el fer homenatges als màrtirs de la llibertat. Els màrtirs de la llibertat, en el cas concret de Burjassot, se refereix a una acció que hi hagué, es diuen l'acció del Pla del Pou, que és una acció militar en la que unes tropes carlistes de cavalleria capturaren un muntó de gent d'infanteria isabelina i, segons diferents versions, però la premsa de l'època diu que dalt de les Sitges els afusellaren. En aquesta excusa, Blasco organitza una processió cívica, que diuen, que és una manifestació en la que venen des de València els republicans a Burjassot. L'acte va ser tan massiu que la premsa de la competència de Blasco, el Mercantil Valenciano, diu, per exemple, que a Burjassot vingueren 20.000 persones a aquest acte en aquest dia, quan la població total de Burjassot no arribava als 5.000. En 1917, coincidint en el 50 aniversari del naixement de Blasco Ibáñez, el Casino Republicano, que s'acabava de fundar l'any d'abans perquè ja si no cabien, entonces se fa un edifici nou com a Casino Republicano, que és la societat, l'ideal, el que fan és proposar el fer un homenatge a Blasco Ibáñez, i per això el que volen és dedicar-li un carrer. Entonces, l'Ajuntament, també que era de majoria blasquista, adopta l'acord de dedicar-li un carrer a Blasco Ibáñez i per això se tria el carrer més important que hi ha, el carrer Major.
N'hi ha una altra iniciativa més endavant per part dels casinos republicans de Burjassot, que és dedicar-li un monument. És a dir, a partir del 31, quan se comença la República, se pensa en fer-li una estàtua a Blasco Ibáñez. Entonces, a banda havia de ser per subscripció popular. Finalment, la estàtua se va fer per part de Francisco Marco Díaz Pintado, que era el director en aquell moment de l'Escola d'Arts i Oficios de Burjassot, un escultor molt important, i se fa en l'any 35. Millor dit, l'any 35 se fica la primera pedra d'aquest monument. Finalment, clar, estem ja pràcticament en la Guerra Civil Espanyola, la cosa va molt complicada, i finalment, el 14 d'abril del 38, s'inaugura. Què passa? Lògicament, en el 39 la Guerra Civil s'acaba, guanyen els franquistes, les tropes franquistes, i a partir d'aquest moment s'obliga als propis republicans de Burjassot a que eliminen, a que destruïsquen l'estàtua, el mateix que la placa que commemora el carrer de Blasco Ibáñez, que passa a denominar-se carrer del Caudillo, lògicament, i desapareix tot el record d'aquests monuments fins als anys 80, que tras tornar la democràcia novament als ajuntaments, se recupera, diguem, el bloc de marbre original, se reconstrueix, se torna a ficar novament en el seu puesto, al final del passeig de Concepción Arenal, i encara podem gaudir d'aquesta estàtua en aquest moment. D'alguna forma, tot el que he dit, i més coses que se podien dir, el que demostra d'alguna forma és la vinculació estreta, estretíssima, que hi ha entre Blasco i Burjassot.